Óscar. Hola. Hola, buenas tardes. Modesto. Buenas tardes. ¿Cómo estás? Bien. ¿Estás bien? ¿Estás bien, no? Sí. ¿Y tú, Lola, com te trobes? Bé, també, bé. Gràcies a Déu, bé. Molt bé, pues no res, que volia fer-vos un xicotet homenatge, com un matrimoni molt arraigat en este poble. Recordo jo quan era menut, que venia a la vostra casa quasi totes les dies. I primer que tot, pues m'agradaria que me contareu d'on sou, tu on vas néixer, Lola, Modesto on va néixer, i que anàreu contant-me la vostra vida poquet a poquet. Vale. Qui has començat? Lola, pues, on vas néixer? Jo nasqui a Sant Faura, en el carreró de la Cisterna. Que els teus pares eren d'ací de Faura, també? Sí, i nada. I han viscut, després han viscut en... on viu Antoni a la Barrera, que ara està tancada la casa, i després compram un pare al forn, que ahí ha estat m'abuelo per una banda i l'altre abuelo per l'altra banda de forners. Quin forn, Lola? El forn on viu Michela, era un forn. Ah, on viu Michela, a la plaça del Morig? Sí, senyora. I ho compram un pare i una mare. I ho tiraren i feren la casa. I s'han criat ahí. I ahí, pues... I com se denominava el forn? No sé, era un forn de pa, no? Gran, que mon pare l'usava per posar els moniatos dins i creïlles en palla, i les xiquetes del carrer totes volien entrar a traure creïlles i moniatos. La moneda, totes les xiquetes entraven i tanquem-nos, i es tancava la pala i se ho passaven pipa. O sigui, que el forn ixe, Lola, el va... En marxa no l'he conegut jo. El comprarem la casa en el forn. Posarem vaques en el corral, teníem vaqueria... I el forn, quan els teus pares se n'inscriuen d'ahir, el forn se tanca? Ahir, ixe forn ha estat el pare de mon pare de forner i el pare de ma mare de forners, que eren forners per una banda i per l'altra. Que a ma mare li diuen Teresa la fornera. I després el comprarà mon pare i ma mare, i ho tirarem i farem la casa. Però després, quan el teu pare ja s'havia jubilat... El forn no ha marxat mai ahir, amb nosaltres. Ah, no, no. No, no. Això és la diòca està que per viure. Per viure, la casa. O sigui, que el forn se tanca. Sí, seu, ja, anys. Ja. Quan els teus pares s'agarraran la casa, se tanca el forn. Sí, sí, clar. Ja. I ma mare, doncs, havia tingut la mala pata de... que érem cinc i després tingué el xiquet i nasqué mort i ma mare se mullé en l'any 50. Ja. Sí. Que tres mesos antes morí mon tio Juan. Ja. Ofegat en la llenca d'arròs i ma mare, pobreta, pues mira, el desgust, pues jo crec que l'havia matat el desgust, mira. Això. En fi, que mos deixà. I ja t'havies criat tu... Jo tenia 13 anys. Tu anaves així a escola, al poble, no? Jo sí, poquet ha anat. O sigui, a poqueta edat ja t'ho deixares? Hombre, i a l'Almacén anava a Llucio, amb 13 anys, i quan venia l'inspector m'amagava al vàter, el tio Pasqual, perquè no tenia l'edat. Per qüestió d'edat. I després, quan se n'anava així, me feia així. És dir que tota la vida treballant, i jo de xicoteta anava a dur a ma mare a la cap, a la ferrereta, a la filla de Wagena, el ferrer, que feien basquets, i a mi m'agradava molt encaixar. I jo, mentre mamava la xiqueta, jo feia basquets, i havia de pressa fer els basquets a la perfecció. Molt bé. Molt bé. I després ja me col·loqui en l'Almacén d'ahir. Després, per guanyar més, me n'anir a Leonardo, i el qual
El tio Pasqual li vas dir, jo me'n vaig a Leonardo, i digué una paraula d'aixes aquell dia, que per què me n'anava Santa Justina i per què? Dic, perquè guanyen més. I me n'ania allí i bé, mira. Això. I després se casarem. I tu, Modesto, on vas néixer? Jo, en Manzanera. En Manzanera. I com va ser això, aterrissar així a este poble? Pues, después de guerra, nos bajamos aquí a comprar una finca, aquí en Sagunto, y nos bajamos a vivir. ¿Toda la familia? Todas. Éramos 7 hermanos y hermanas, 4 chicos y 3 chicas. Y nos bajamos aquí a vivir. ¿A la finca? Y aquí hemos hecho la finca, hemos hecho la vida. Hasta que nos casamos. Pero era una finca de naranjos, ¿no? Naranjos. ¿Y hicisteis allí una casita? Estaba hecha ya. La caseta Federiqué, le decían. Ah. Estaba hecha ya. Ya. Tenía una balsa grande y ahí criamos nosotros muchos animales. Hicimos cuadras en la balsa, hicimos todo cuadras. ¿Para criar animales? Para criar animales. Y a veces habían 200 borregos y toros siempre habían 16 o 18, toros y vacas. ¿Pero para carne? Para la carne, sí, y para la leche. ¿Y qué es que allí en Manzanera ya teníais animales vosotros? Entonces no se trabajaba allí casi que tal, ni había tierra ni nada. Porque para rentar, para coger una tierra rentada, tenías que solicitarla. Y un tío nuestro pues nos bajó aquí abajo, nos compró la finca y nos bajó aquí. O sea, que vinisteis aquí a Faura porque vuestro tío ya conocía el pueblo, ¿no? Quería bajarnos aquí porque allí no pasa tiempo. ¿Pero él ya conocía a Faura? Él no, era de Valencia. Si él miró fincas por la parte allá de Valencia, por aquí, Cinturión, aquí miró muchas fincas. Hasta en cuar, esta que han hecho nueva ahora subiendo, no sé cómo le dicen, hasta esa estuvo en trato para comprarla, pero estaba, era todo yermo, algarrobos ahí. Y por miración del tío Mariano Fono, no se compró, porque dice que en esa finca se habían arruinado ya 3 churrets. Dice, tú eres el que hace 4, le dijo el teléfono. O sea, que ella consideraba que estaba maldecida, ¿no? Estaba mal, que no había agua ahí. Y después se ha sacado y había agua y se ha hecho buena finca. Entonces, os vinisteis aquí, empezasteis a trabajar. ¿Y qué pasó allí en la finca? Empezasteis a criar animales y ¿qué pasó? Oye, a criar animales, allí había cerdos, conejos, gallinas y toros, vacas, allí había patos, ocas, teníamos de todo. ¿Qué edad tenías tú cuando viniste aquí? Pues yo tenía, ¿qué tendría yo? 18, no más, tenía 20 años o por ahí. No, menos. ¿Eh? ¿Qué menos? 17 o 18 años tenía. 16 años, pero dice, tenía. Que mi hermano Rafael era pequeño, tenía 3 años. Y empezasteis a trabajar ahí y ya es cuando subías aquí a las fiestas. Sí. ¿Y qué pasó? ¿Cómo conocisteis a...? Ah, pues yo te lo diré. Ah, tú te recuerdas mejor, claro. ¿Verdad? Resulta que Paz, les germanes, les gemeles, eren amigues de nosaltres. I baixàvem allí. A la finca. A la finca, en Guatecuat. I jo, este no venia, però sí. Però un dia anàrem allí, que l'abuela era el sant d'una filla, bueno.
I a aquells que al carrer era l'estiu, estava la parra, el raïm, estava ella sentada en la caïda aixina i a part de la cortina me tanca l'ullet i jo li tragué la llengua. Ah, te tanca l'ullet? Sí, i va i jo li trago la llengua. I a la que entra li dic a pas, oye, qui és ese que està ahí asentado? I dice, ese es hermano mío, hermano Modesto. Dic, ui, ese es el Mateo, pues yo no sabía. I a les poques noches me lo vi en el cine. Però tu per què li feies la cara? Perquè t'havia fet gràcia? No, perquè m'havia tancat l'ull, jo li tragué la llengua, li havia fet una cara, saps? I entonces, pues, me'l veig que puja en una chaqueta de pana, de xurro. I d'ahir, ahir, allà. Jo tenia 16 anys, entonces, tu perques. Ah, pues en aquella època també començàveu pronte. Però no... Ui! Ah, no? Aixina és... Entonces, la primera vegada que éreu junts, que havia sigut al cine, has dit? Al cine? No, ell anava, però... A Pasqua, a Benetar. Anàvem fent paelles, cagata, sidro al canelo, Enrique, l'amic de sidro, que viu en els xalets, i fèiem paelles allà en la xup del noi, i se pintàvem totes la cara, i de negre, i se pujàvem tot a peu, fèiem xalaures a l'estiu, i la llet se fèiem xalata, de lo més bo, en fi, que... I quan començareu així, xux? Quan començareu a... Ui, pues pronte, xux, però després ells han anat a la mili, i quan vingué de la mili... Però quan ells n'havien anat a la mili, encara no éreu... Es deixàvem, però no entrava a casa ni res. No entrava? No, no, no. Però no entrava perquè no... Perquè no volia. Perquè tenia vergonya a ell o perquè no volia? Perquè no volia jo. Ah. Tenia jo que no volia jo. Després, claro, que anava a Saragossa a treballar jo i ell estava a l'Emili fent en Saragossa i ell se'n baixava, jo a Saragossa. Tu estaves en Saragossa treballant? Jo, claro, a la Poma, 3 mesos i 10 dies. I tu què havies fet, l'Emili allí en Saragossa? En Saragossa. O sea que te vino de paso. La manzana la tenies cerca. Que va, lo que vino allà ja me bajé, me bajé. Ah? Cuando yo fui... El día se bajó. Yo no lo vi aquí, yo no lo vi. Vine de permiso. Vine con 3 meses de permiso. Y ella, pues justamente entonces, se iba a trabajar. Claro. ¿Y la mili era de cuánto tiempo? ¿O de esto? ¿Un año? ¿Dos años, no? ¿Era 2 años? No. No llegaba año y medio por ahí. Y ve de la mili, ¿y qué pasa, Lola? Pues... Entrava en casa i... O sigui, que fins que no feia la mili, això era com si diguem que se llicenciava a tot, no? Sí. Feia la mili i podia entrar... I ja se passàvem a festejar i al cap de temps, jo tenia 21 anys, i ell dice, jo m'he cansat de treballar pa... Eso, vamos a casarnos. Jo dic, hosti, pues au. Però recordeu el moment que s'havia declarat Modesto o t'havia declarat tu? Fue ella. Una caca de vaca. Fuistes tu, cochino. T'havia declarat ell? Sí. I què t'havia dit, què t'havia dit? No me acuerdo. Què li havies dit, Modesto? Te quiero. Te quiero más que mi vida. Más que la vida que respira. Y más que la vida. I després, per entrar en casa, en la casa, n'hi havia una finestreta dalt en l'andana, i tenia que entrar en casa. I vaig li dir a mon pare, Modesto vol parlar amb vostè, la Monera, Angelita l'Angeleta, la meva germana Fina, totes les amigues que anaven al cine, se quedaren dalt a veure com ell li demanava l'entrar a mon pare. Arriba en la ventana aquella. Per la finestreta. Però que això pareixia el teatre, no? Sí, el teatre. I què t'havia dit el teu sogre? Què t'havia dit, Modesto? Oi, pues, per su hija vengo.
Si no me da, no me da. A lo que vengo, vengo. Si me da su hija, se lo estoy yendo. Si me das mi hija, se lo estoy yendo. Pero, ¿y el teu sobre qué te había contestado? Hombre. ¿Te recordes tú? Teníamos conformidad, teníamos... Ya. Que sí, ¿no? Y ya vos casareu... Als 21 anys. Vos casareu als 21 anys. I seguireu treballant... Jo anava a l'Almacén, el Leonardo. I a l'Almacén. I, claro, pues, després ja m'heu deixat i tingui el meu fill i ja està. I ja està. I ell continuava en el... Ell, després passarem a la botiga. Ahí es quan ve la casa-se, me quedé con dos animales que habían hecho la cuadra. Se quedan nichos. La familia te quedas con dos. Mis hermanos ya no quedaban ninguno. Sí. No han quedado el más joven. Y yo. Y las chicas no estaban ninguna allí. No han estado una más que una. Cuando había. Y yo me quedé con dos animales que había por mi cuenta. A medias. Y los tuve un año o dos. Després los vendimos y puse la botigueta. Sí, perquè ell volia comprar tots els patis i això, que tenien prou diners d'aquest carrer. Però jo dic, jo no treballaré, una botiga i jo treballo. O sigui que s'havíeu plantejat o comprar els solars... Comprar els solars tot, o haver guanyat també. O haver fet la tenda, no? Sí, senyora. I decidireu... Fer la teta. Sí, perquè també ens proposaren que ja estava arreglat un bar en Sagunto, la meva cunyà, i nosaltres, no me'n recordo com se dia. Una casa de comidas. Una casa de comidas. Con, no sé, eran 40 o 50 habitaciones. I habitacions. Però ja... No, hotel, però... Ja se posa la cosa, que volia un altre entrar i era massa. I havien dit no, no, no. I... Vosaltres. I havíeu decidit ja fer la tenda. Sí, fer la tenda. Sí. I quan vareu decidir fer la tenda, ja vareu tindre el fill? Sí, ja el tenia el fill. Ja el tenia. Ja el tenia, el xiquet. Bueno, jo, abans de començar a parlar de la tenda, vull dir-vos que per mi, en aquests moments que jo era menut, Lola i Modesto, per mi era, com si diguem ara, Mercadona o Carrefour o el que fora, perquè era una cosa... Liava de tot. Era una cosa tan gran per aquella època que ens pareixia meravellós. I jo venia quasi tots els dies que ma mare m'enviava algun recau o altre, no? Llavors m'agradaria que ens contàreu, que me contàreu la història de la tenda, perquè... Havia sigut en aquella època algo... Una època molt mala, que venien a molta perfiat. I Casado me tingué que fer un caixó en tot en foraets a l'abecedari. I quan quedaven a deure algo, per encontrar els papers en seguida, de l'A hasta... Perquè ahir Lola, en aquella època... Ara em paga tots, gràcies a Déu. I em ajuda també, quan no han tingut... Aquella època era una època de fam, no, Modesto? Pues sí. Ja havia, home, fam, que la gent patia en moltes famílies. I... Sí. I venien així, i jo recordo que molts, pues, vos demanaven el favor de que ja vos ho pagaré. Quan vinga amb la taronja. Què podeu contar d'aquests moments? Què podeu contar? Pues bé, pues... Què tenies que fer? Tenies que apoyar, no anaven a patir fam, no? Tenies que apoyar-los i dir, pues sí, tranquil·la, tu tranquil·la, quan vinguis la taronja, que no ho pagaràs. Igual que han vingut per fiat i 100.000 i pico de pessetes i després en casa deixar diners per una lletra. Ara, en aquell temps, fija tu que fèiem una quiniela entre 40. Sí, que ma mare també xuava algunes vegades. Entre 40. Ojo! I una vegada vaig l'acertar a 14. En aquell dia del futbol. Me'n recorda tota la vida. I cobrarem.
però com érem tantes i era una que tenia la milionària, me'n recordo que havien canviat el retorn que havien posat després de don José a don Mariano, i se tan templat. I jo, tota contenta, me'n vaig a Casa Generosa i dic, tenim una de 14. I Jesús, com és tan graciós i tant que tu ja el coneixes, i anava allí, ho ha sentat. I diu, ui, doncs esta nit a fer-ho ben fet, ja que l'has acertat a 14. I salta aquell i diu, a vos si no teniu prou pel bateig, de que me caguen, este és el retorn. Jo no sabia que era el retorn. Ai, m'havien rist. I Modesto, en l'època ixa, vareu treballar molt, no? Pues sí, perquè ell primer en bicicleta, tu no saps els basquets que duia, que jo no sé com es podia dur. Després se feien una furgoneta que es diria la Ponderosa, que els diumenges anem a la mar, tots els xiquets es carregàvem i anem a la mar a passar el dia. I després ja se feien... Però tu quan anaves en la bicicleta, com carregaves? Com te portaven el xeno? Te portaven els proveedors? Cuando yo iba a la huerta a coger abans, me la cogían dos o tres mujeres y traía en la bicicleta dos arrios. Y cuando iba al mercado se apuntó, al lado una caja, un barque de aquellos, por cada lado y de encima otro. Y de Sagunto también cargaste fruta y todo. Y el camino estaba malísimo. Uy, yo no sé cómo podía andar. Así era telescamias. Y eso todos los días, ¿no? Y hemos ido luchando. Pero Modesto, todos los días ibas a Sagunto. Sí, todos los días, sí. Y el maño... Subía a Segorbe a comprar fruta. Después en la furgoneta ya. En la furgoneta. Y en el tren también. Lo he mandado muchas veces. O sea, en el tren compraba iba... y en el tren lo bajaba a punto. Y comprar un camp d'encisams, tot sencer, y anar en una mica y dir-li, yo quiero comprar lechugas. Diu, no compres, vamos a quitar de este campo. I aquell li feia, que era Perico, no sé si te'n recordes. L'hermano de Maria Antònia. El gatre de Maria Antònia, aquell gros, tan templat, tan... Molt graciós. I Modesto triava les millors. I feia, i on tria les mejores, que vendrà algú i nos denunciaran. I on tiene valor de triar les mejores. Mira, i on tria les mejores. On tiene valor de triar les mejores, jo... Cuando vi aquel que venía una bicicleta con la moto, y aquel se... ya está, ese es el amo. Ay, que será el amo. Cargamos y... Y resulta que lo había fet patir, que había comprado Modesto el campo. Lo había comprado por todo el campo. Y tenía 24 horas o no sé cuántas, o 48 para coger todas las que volguera. No, tenía medio 8 días para coger las. O no sé cuántos días. Y él le había fet creure que andaba a furtarle. Y habían 4 negadas. Ay, ay. Y aquel... Sudado, todo sudado. Sudaba y todo. Cargamos la furgoneta. Pobre Perico. Era una caja de camión. Él la sacaba con la sarria y sudaba, iba todo mojado. Tenía horror. Ya tenemos horror. Y va, cárguese, ahora que son buenas. Y él padeció. Y cuando se enteró que era el mío, me quería matar. Sí. Y ahora una otra cosa. Venía gent, chiques, que tenien estudios, a collir taronges i xics, i venien a comprar fiambre i això, i jo es feia. Esta nit vingau i es feia un perol d'olla de dixuni o de lo que fora, perquè mitjaren de calent. En l'època aquella, Lola, amuntó fam havies fet pagar, perquè venia molta gent. Lola ha demanat-te favors, eh? Pues sí, els que podies fer-los, pues els fes. Favors de menjar, clar. Claro, sí. Els donaves a menjar. O bé fiat, o bé d'alguna... O fora. I jo també hi va comprar jamones hasta Granada, a Baza. Iba tots els anys i comprava 1000 jamones allí. ¿Y dónde los metías? ¿Dónde los metías? Uy, los traían tres veces. En tres vegades. En ese cuarto estaba ple de cordells, en uns ferratges, i tople. Ahí tenía una engorbea, ahí estaba.
tres i quatre famones, una de Ciballó, tot oia. Això estava ple. En una silla rocita, i després corda, i la corda con un nudo, i va colgando los jamones. Sí, ja. Es duien en I tres. I estuve cuatro años yendo allá, a Baza, a Granada. ¿Y con qué ibas? ¿Con qué ibas? Pues íbamos tres amigos y yo. ¿Pero en el tren os ibais? No, en un coche. En coche. Un representante nos llevaba y después la casa nos traía, los jamones nos traía de la casa. Iban al hotel y cargaban. Nosotros desde que salíamos de casa, todos los gastos están pagados. Sí, todo pagado. El hotel allí, la cena. Luego íbamos por los bares, a todos los bares, y el amo nos invitaba a todo. A todo. El, o sea, y el hotel era un hotel que decían en Granada, en Baza, Hotel Mariquita. Uy. Un hotel muy antiguo, pero muy bueno. ¿Pero qué es? ¿Que el dueño era...? Era... No, que decía el Hotel Mariquita. Un hotel, como un hotel. ¿Y cuántos años tinguereu el, la tienda? La botiga, pues... Jo tindria 23 anys i ja tenia jo la meva Carla, que la meva neta, eh? Que la teva filla nasqué quan ja teníeu la tenda, la tenda, no? Sí. Però quants anys tindríeu la tenda ja? Dos o tres anys? Ui, pues, oh, 30... 30 i tantos anys. Tenies tu? No, no, la tienda la remonté yo, es que he estado en tres sitios. Primero estuve ahí en Casa Pozo. Sí. Y después la pasaron todo eso. Treinta y tantos años. Allá la había alquilado ya. Cuando pasaremos allá, ya volvemos. Ya fue alquilado. Y así es cuando lo teníamos nosotros. Ya, pero que la vuestra filla... Quan tinguereu a la vostra filla? Quan teníeu dos o tres anys a la tenda? Sí, se lleven dos anys i mig, la meva filla és el meu fill. Ja, ja teníeu la tenda. Ja teníem la tenda. I la meva filla s'ha casat als 27 anys. I després l'han tingut, que ja Carla era... Era fadrineta, era fadrina, ja. O sigui, que uns 35 anys haureu tingut la tenda. Sí, sí, sí. I tu, quan estaves en estado de la xiqueta, com podies estar en el súper tot el dia dreta? Pues estava, eh? I primer va agarrar els mareixos, i quan va agarrar els mareixos me n'anava i me sentava a la taula aixina, fins que me passava, i em posa a treballar, com una negra. Hasta el mateix dia, Lola? Que... Hasta el mateix dia de parir, sí. Estava ell fent un pou seco. Allà al corral. En el corral. I li dic, va, que això va. I va... I tu què feies? Tu què feies? Fent el pou seco per buscar què buscaves ahir? Si per l'aigua, que no... Per les desaigües, que no n'hi ha més desaigües. En el poble no hi havia aigua. I va... I ve un representant en pastissets. I la tia, me'n recorde, que la tia Vicenteta la Polinyana m'ho havia notat que estava mala. I aquest tio romancero, en els pastissets, i jo m'entrava el dolor i m'agarrava del banco aixina i va i li diu, senyor, vaig a ser que ella no se'n contra mi. L'havia enviat ella, la tia Vicenteta, la Polinyana. Ai, que risa. I on la tingués, la teva xiqueta? Ahir, dalt, vinc a la comadrona. Ah, sí, en casa la tingués. En casa, sí, sí. I el meu fill també, en casa. Els dos en casa els tingués. Sí. I... Anaven els fills fent-se majors i se posaven a ajudar-vos a vosaltres o anaren a estudiar? La meva filla se posava a estudiar en el... Primer en el Macent, després se n'anà a les Escolares de Maria, que se tragui el secretariado i això. I el meu fill se posava a estudiar en el... En les Seleccions. De Borriana. Sap molt, però no volia estudiar. Ara, que no vaig enrere d'elles escoltes. M'entens el que vull dir? Que sap. Però no he volgut estudiar. I la meva filla treballa... És quan hicim la finca. I després farem la finca aquella. Comprem el solar i hicim la tenda allà. Ens havia apoyat el senyor Federico, que per cert, que tota la vida ha estat i estic agraïda en la seva família.
Estem agraïts. Federico, qui? El tio Federico, què deia? Que m'havia donat un consell. Diu, Lola, vaig a donar-te el consell. Dic, oi, quin consell? Vostè sap. Diu, suma i multiplica, no dividisques mai. I no tenia pelo. No tenia un pèl de doctor. No, però diuen també, Lola, que els xurrets també són espavilats. Lola, no diuen això. El que duia la batalla, ell sí, el duia tot. Però el que duia la batuta era esta tia. O sigui, el que portava el guió eres tu. Sí, sí. En la tenda, pues sí. En la tenda, sí. Però ell anava a los mercados. Ell deia als mercats i el duia. A Rafael Buñol, a tots els mercats. Però jo... A l'hora del mercat i comprava tomate, comprava de tot. A mi han sigut els anys més feliços de la meva vida. Des de la tenda. Quan t'ha tingut la tenda. Molt feliços. Tindries en aquest moment una gran relació amb tots els veïns del poble, no? Coneixia tots, però ara ja, a lo millor veig una xiqueta i dic, ui, tu eres de fulana, no? Sí, per la careta li ho trac. Hola, coneixies a tots, però rondalles també ne sabries moltes, no? No. No? No. Per què? No, perquè... En les tendes i això solen sortir moltes, no. Molts comentaris, no? Home, jo què sé, jo no de rondalles... Anaves a la teua marxa, no? Claro. Clar, perquè rondalles, perquè volies enterar-te de res. No s'enterar-te, és que la gent mateixa ho conta, no? Allí, sí, a vegades parlava, però jo el que menys atenia és a la gent quan parla. Tu m'entens? Tu estàs a la teua faena. I tens que... jo el que volia és... apressar. Venien molts xiquets a comprar-vos xocolata i coses d'aquestes. Ui, mira! Lo primero que pusimos fue una... a la calle, una caja que tenia una boleta. Xiclets. Metia el dinero y salía la boleta. Venia Miguel, el fill, el de Campos. Encara no entrava, agarrava la caireta, rum, davant del mostrador, no sé on ho trencava el cristal, i se posava. Mare, jo vull ixa salxitxa. Ell li deia el que volia. Ala, i a posar-li. I un dia, Nelo, Manolo Selma, sa mare, buscant-lo, així no està, dic, no? No està. Ah, no està. Havia entrat i hi havia una caixa d'ous i m'havia trencat tots els ous. I sa mare me'ls volia pagar. Dic, ui, ja ho crec. Què me'ls pagaràs? Sí. Ves, a passeu. I la de los pollos? Eh? La de los pollos. Què pollos? Tiraven al bate. Ah, això va ser... Maria Àngeles està. La guacila. La filla de Vicent, la guacila. Sí, tenia jo una llocaeta de pollets, i va i els agarra i estira el bater, aixecs comuns que hi havia entonces, animalets, allà s'havien mort. S'havia tirat, estava a fondo. Quina? Li havia agarrat ella la mania. Però venien també... a comprar xutxeries, no? O què? Ui. Xocolata, galletes... Home, és que l'arro. Polos. Polos. Xoles, tot que teníem a tot. Entonces, quin xocolata estava el Colacao, no? Colacao, de tota classe. Sabia jo de memòria tots els preus de tot. Estava apuntat per damunt, ho sabia tot. I ara no. Números de telèfon, més de 40, en el cap. Ara ja me s'ha oblidat, perquè pa què? Ja me s'ha borrat de l'ordenador. Recordeu alguna anècdota aixina de la tenda, Lola? Alguna anècdota aixina, alguna cosa curiosa que vos és que ha passat? Pues... una vegada vinc a una gitana a comprar,
I jo veig que la xiqueta agarra botelles de vi i se les havia amagat a la cistella. Jo dic, ulla, collo, com que va... I sa mare volia pagar, el que havia comprat volia pagar-me en agujas. Digo, no, no, nada, nada. I és que destapa, digo, ala, idos, idos. Volia pagar-te en agulles? Sí, en agulles. I el vi l'havia tapat, una xiqueta xicoteta. S'havia tapat el vi allí, sí. I què tingueu la tenda, hasta que vos jubilareu, Lola? No, perquè jo no me jubilar ni me jubilaré. Ah. Ell sí. Yo me jubilé, nos jubilamos, quitamos la tienda por mediación de que a mí me operaron. ¿Lo operaron a la cadera? De la cadera. Yo llevo 3 operaciones de cadera. ¿Ese fue el motivo de cerrar la tienda? Sí, sí, pero yo lo voy a llevar. Y yo la alquilé a una compañía, Simón. Aquello dice, te la alquilamos, pero lo has de hacer allí. Y hice el local nuevo. I se les alquilé a ellos. Sí, per cert que se venien amb tu, però mira, tu passa que tu hacienda, tu amo te vea, o si no és que te venda. Tu m'entens? Venien, però... Estava el de Amadeu, que era un Amadeu bueno, también. Sí, Este, el porcelanero, tenia una tècnica ben arreglada, i pues la sí. Nuestra. Esto de aquí. O sea que ya tenías competencia. Ahí ya, sí, ya no, había... pero no, no tenía. No, pero la competencia no. Cuando montaron el súper ese. Sí, al principio estabais solos. No, y al principio tampoco, porque. ¿Tú te recordes del Maño? El Maño que era casat en Isa del Raval, de la. Que una germana se separata de l'home. Que la no famosa muigue sa mare. No me acuerdo cómo decían. Ay. Ah, no me recorde. El Maño collia carxofes i me duia, almenys 5 paneres, així de dur, unes carxofes de categoria. Era visto i no visto. Tu saps el que són 5 o 6 paneres de carxofes? Paneres de 100... I 9 sàries de faves en una hora desfer-les totes. Jo venia molt. Totes ja venia molt. Ah, que les desfes també, hola? Jo no, pesades. Ui, desfer les faves, que va. Ai, que has dit de desfer les faves. Les desfeia d'esta manera, vendre-les. Ah, ja. A vegades 9 sàries de faves en un rato. Totes. Entonces, per qüestió d'enfermetat, si sí. Teniu que deixar la tenda, sí, per la perquè Modesto estava per malalt. Per la cadera. No, i que aquellos, los hijos tampoco tenían la visió. I els fills ja no volien. No. Después se les daba y no han querido. Pues ya lo alquilamos y han estado 3 o 4 ahí y ahora pues se han cerrado. Al abrir aquello allí arriba, ha cerrado Amadeo. Hemos cerrado nosotros. Benito. Y el único que queda es Manolet. Manolo. El único porque aguanta Manolet hasta, porque no hay otra. Hasta que se jubile. Claro, pero... hasta que se jubile, pues no tiene más remedio. Él ya está jubilado, pues si jubile ella, pues así era fuera. I s'ha acabat. I ja no heu tingut més activitat. Ja se posareu a viure així a la casa. Sí. I així esteu. Ja nada, no? Nada, nada. I els fills han fet-se els fills han fet-se majors. Sí. I ja se casaren. Se ho han donat tot i nosaltres ja no tenim res. Bé, però teniu els fills i els nets. Clar, això sí. Teniu tinc 3 rebesnetes, 2 netes i un net. Que el meu net està d'encarregat en recanvio Segorbe, que l'han operat de 2 hernies discals, Que ha estat molt mal. Que... L'operat 4 o 5 meses. Oi més, que perdia la cama, si no l'operaven. Ojo, el xiquet. S'ha quedat bé, no? Sí, ha quedat bé. Gràcies a Déu, per què manera. I ara... I l'han posat en l'oficina. Hola. Sí, perquè abans anava en la furgoneta. Sí, però ell no té calçat pes. I els amos estan tan contents en ell, que mira, que és molt treballador. I tu, Modesto, com te trobes ara? Perquè te veig ahir en la màquina. Ara no estàs en l'oxigen, però te trobes bé, no? Sí, bé. Sí. Perquè ara quina edat és tu ara, Modesto? Jo tengo... 84, 85.
Hombre, no te pongas años, tienes todavía 84, ¿no? No, 85. Ah, ¿los has cumplido ya? Sí. Vale, pues. ¿Y tú, Lola, qué? Yo, el 5 del 5 del 36, nací a mayo 80. I fa que s'han casat, te traque llibre... No, és igual, jo m'ho crec. El llibre que està ahí, sí. De boda, perquè el veges. Ara el veurem. Entonces, tu te casares... Als 21 anys. Ai, perdona, tu naixeres a punt d'entrar a la guerra? La última que me batejaren a mi. Abans de la guerra? Antes. O sigui, quan sí. Està allà la guerra. La última que me batejaren, per cert, que en els papers se veu que s'havien cremat i no estaven. I quan per casar-se tingui que dir els nostres padrins i tot, Rodenes, que era padrí, no sé si diuen ara, Rodenes, el marquès de Villaverde. I jo, el teu padrí? Sí. Au! Tereseta la Llibertà, la padrina. Sí. I com havia passat els teus pares, tinguent-te tu tan menudeta en la guerra? Jo què sé, jo no me'n recordo. No, però hauríem patit una miqueta. Hombre, no jo, ja tenien la meva germana, també. Entonces, Modesto, tu t'encuentras bien? I tu també, no? Sí, sí. I continueu enamorats. Sí, enamorats. Vos voleu molt encara. Home. Home, tota una vida. Són 50... Tota una vida, juny. En l'any 57 se casarem. És dir que fa... 59 anys. 59 anys. Que esteu casats. 59 es farà el dia del Pilar, no? No sé, quin dia te casaràs? El dia de la Pilarica. Pues el dia de la Pilarica farà 59 anys. Se casàrem el mateix dia que... que Adelita, la del forn, i Vicent, ixe que era comerciant. Saps què te vull dir? Se casàrem el mateix dia? El mateix. Sí, i s'ajuntàrem en Barcelona, al Tibidabo. Ui, i què és que en aquella època els nòvios que tots viatjaven a Barcelona? Això, mira. Perquè els meus pares també van a València. I a València, també. I nada. I muchos no salien de casa tampoc. I ella, que mos havien vist allí, xica, que alegria havien presa. Si a mi m'havien hecho caso, no hubiese salido. Mira, mira lo que volia, mira. Què volia, Modesto? Què volia? El dinero que llevábamos, que portàvem, volia que anàrem als corrals i comprar borregos i vindre's dos en els borregos perquè sí. I tu saps què havia passat? Que s'havien ofegat a aquests borregos, que era l'any de la Riuà. Tu pensaves ofegar-los o no? O sigui, que els diners del viatge de nòvios volia gastar-los en borregos. I entonces... Mira si és xurret. Mira, en vez de viatge, ir a comprar, perquè jo... Yo siempre hemos tenido mucho ganado y he tenido afición a ella. Si comprem els borregos, les Riuà, que se s'havien dut i havia ofegat aquests borregos en València, allí. Me cago en ya. Mis padres toda la vida han tenido ganado. Hombre, pero... Desde que se casaron. Pero Modesto, ni... Y ni, yo he tocado mucho también. He sido pastor. He bajado de allá arriba lo menos 7 o 8 veces a pie. De Manzanera, que hay... ¿Aquí? Aquí. Ella. Y he subido en el carro 4 o 5 veces. Entonces no n'hi ha tantos coches com ara. Y me dormía en el carro... Y el caballo seguía igual. Y el caballo iba... un macho que era. Y me dormía... Nada más llegar arriba rápido, te dormías... Hostia, si ha pasado... Hemos pasado por la carrera. Y no sabía ni que... I que és que... Invitava ningun camión, que no passava en camión. Però és que el burro sabia el camino. Claro. O sea, tu te dormies i el burro seguia. Ese animal hizo muchos viajes para arriba y para abajo. Ui. Si antes anaves en un carro, tu, i s'adormia l'amo i a la porta de casa t'aparava el carro. Ells saben, els animals saben més que les persones. Nosotros ya te digo. Ahí, el burro no tenia peligro de que le pidieran... de que li hicieran la prueba de l'alcohol, no? No, porque no. Él sabía... Ni a nosotros tampoco.
Entonces la policía andaba a buscar el carnet, la cartera. La cartera. La cartera para que perder denuncia le ponías allí. 100 pesetas o 200 las cogía y dale. O sea que le dabas dinero a la policía y ya lo voy a rodar, ¿no? Sí. Eso, eso. ¿Y no, tú? No, no, las cogían ellos cuando... Sí, sí, las cogían ellos. Cuando habría que te ibas a sacar, ellos se las daban arreando. Y Modesto, ¿cómo es que el dinero para que disfrutara Lola en el viaje de novios? ¿Cómo ibas a gastártelo con el ganado, cha? Pues oye, volía ahí. A ver, para volar ahí sí, adelante. Ay. Eso no lo gastamos y mira. ¡Ay, qué chulo! Eso no puede ser. Molt bé. M'ha alegrat molt de que me contareu la vostra xicoteta vida que m'heu contat, no? Assistem, que s'han fet ja ballets, i ara ja... Bueno... Hasta que Déu vulga. Però jo vos veig bé. Sí, no? Estem bé. Pues nosaltres vivimos... Nosaltres vivimos... I hicimos amistat en casa del tío estanquero. Echa, arriba. Tío Juan Estanquero. Mis hermanas ahí tenían con las... Eran amigas de ellas. Y ahí subíamos y el tío Juan de Benito. También, que es el que nos compró la finca. Arriba. O nos acompañó. O sea, luego os compró la finca... ¿Va? Nos acompañó a la finca. Hablamos de la finca. ¿Va? Y mi tío es que... Y nosotros la compramos, y mi tío ese era el que tenía el capital. No lo puso. Y luego, Modesto, que cuando pusiste la tienda, en la finca y el ganado, ¿qué hiciste? Pues se cerró ya. Se cerró la casa, los animales y todo. ¿Pero vendisteis la finca o no? No, la tenemos. La hemos partido para todos los hermanos. Había 40 negadas y la hemos partido para todos los hermanos. Que tú que eras de los más pequeños, ¿no? Yo soy el que hace 4. Éramos 7. Después tuvo mi madre, una desonada, 2 chicas. Después de mí. Carmen y Paz. Y después de guerra a mi hermano, el más pequeño, Rafael. O sea, que éramos 7. Que padecieron mucho nuestros padres para salvar a todos. Pues tus padres fallecieron aquí, ¿no? Sí. Sí. Aquí en Fabra. Están así. ¿Y están enterrados aquí en Fabra? Sí, sí. Están ahí los dos. Tienen el retrato. ¿Y tú, Lola? ¿Cuántos germans tingueres y germanes? Ma mare, el primer, era una xiqueta més que morta. I cria ma mare a Ballester. ¿Eh? I després, 5 xiques, i en la que morí 6, i després un xiquet, i morí ma mare i el xiquet. I estan els teus pares, estan enterrats a Sinfaura, també. Sí, estan ahí, sí. Bueno, pues, el que vos ha dit abans, moltes gràcies, i que disfruteu junts. El que mos quede de viure. El que vos quede i que se ho passeu el millor possible. I tu que ho veus també. M'agradaria que vos donàreu un beset. Va, té que aixir d'ahir. Va, un bes. De nou, de com? De que se voleu amb un to. Que se voleu amb un to. Els morros, ai, espera. Ja llegamos ahora. És que tu estàs més pesado, deixes. Pareces un tanque humano. Tindràs que prendre tu la decisió, Lola, i alçar-te tu, perquè Modesto ja te resisteix. A tu! Va. Hòstia! Ai. Això sí que és... Hombre! Tengo yo mis chicas aquí, eh? Mira. Hala. El día de los enamorados.
Ara Modesto, el diumenge, que és el dia dels enamorats. Sí. Què? Que he de comprar una cabra. Exactament. Una, jo he de comprar tres. Tu vols que passa? Ah! No, no, anava a dir, que te compro. No m'arregla mai res. I el dia que feia en les bodes de plata, m'havia regalat tres cabres. Prenyaes. O sigui, això... I havien parit les tres. Ja les havia comprat ahir prenyaes. Sí, sí. Per tindre premi. En casa mon pare, per dalt de les taulades, se deien. I en la boda, i el dia de la boda d'or, no t'havia comprat una vaca o algo? No, ja no. Ahir... Havia comprat un toro de los bravos. Ja no m'ha comprat res. I el domingo què li compraràs? Un ramito de flores, no? Ui, sí. Modesto? Ui, un camisón. Un picardías. Un picardías. Un picardías.